Bé, hem demanar que la Comissió Europea doni compte de la investigació que ha prometre que faria a finals del 2012 després de veure com els 6,6 milions d'euros de la planta de purins de Vall d'Alba havien satirats, mai millor dits, directament a la FEM. Vam denunciar com a finals del 2012 es van iniciar els tràmits per aprovar el Pla Parcial Reclassificatori del Mas de Lluna en Vall d'Alba i aquesta actuació obligava a desmantellar la planta de purins, que es va idear per ser completament passatgera, pensava per ser desmantellada després de rebre els 6,6 milions de fons europeus. Tot mentre la família Martínez, bé via la mare de Paco Martínez, com es va denunciar el 2007, o bé amb l'entremà d'empreses de la família de Martínez en Raúl Babiloni, com són Flamaltur o Gessitur, van anar adquirint sol a les hores rústic en este indret, que després va poder ser recalificat per poder ubicar allí el camp de golf. Quan els Martínez van comprar el sol, a l'estar junt a la planta de Purins, els valors no serien el mateix com quan després se recalificaria el terreny i es destinaria per construir les 2.000 vivendes en el camp de golf. És a dir, mentre es gastaven els fons europeus per una planta de purins, i hi havia qui sabia que en pocs anys després allà es faria una urbanització de luxe. Pensem que cal una investigació a fons des d'Europa per veure si es va malversar els 6,6 milions d'euros per fer una planta que sabien que era desmantellar al poc de temps i que pràcticament no ha funcionat.